Em dic Pau Fàbrega. Som l'any del senyor de 1908. Fa ja 7 anys que, des de Castelló, varen venir a Esplugues tota la família per treballar la rajoleta. El director artístic de la fàbrica, el senyor Alòs, era conegut nostre. Jo carrego el forn. De la bona col·locació de les peces dependrà la cuita. Les peces sense pintar, els bescuits, els posem en ziga-zaga verticals. En canvi, les envernissades les posem horitzontals dins les caixes de fang. Us trobeu a la cambra de cocció. Per aprofitar tot l'espai, cal omplir-la de fora cap a dins, tot fent cercles concèntrics i procurant de no tapar els 77 forats a la graella per on entra el corrent d'aire calent. És una feina llarga i delicada que ens ocupa 4 jornals de feina. Quan hem enllestit, tanquem la porta d'entrada amb toves i fang barrejat amb palla. Abans d'encendre el foc, fem sempre el senyal de la creu sobre la porta del forn. A sota hi ha la cambra de combustió. A la part rectangular, anomenada fogaina o cendrer, és on es fa el foc, mentre que a la part circular, que està elevada mig metre per sobre del terra, es col·loquen les peces bescuitades. Al centre s'hi fa la barreja per fer el vernís i amb els colorants s'obtindran els pigments que es necessiten per decorar la ceràmica. Així doncs, el forn fa 3 funcions alhora: cou les peces bescuitades, les envernissades i el propi vernís. Cal tot un dia per netejar el cendrer i posar les peces i la barreja del vernís al forn. Per alimentar el foc, es posa la llenya al cendrer amb feixines d'uns 6 quilos que es passen per la petita boca d'alimentació de mig metre de diàmetre amb l'ajut d'una forca llarga. En Quim és qui evita les flames grosses i gradua amb cura la temperatura per treure al principi de la cuita la humitat de les peces. Un canvi sobtat malbarataria la càrrega. A l'endemà, la temperatura augmenta fins a arribar als 950-980 graus. En Quim diu que el foc és com una bèstia salvatge famèlica que s'ho menja tot. Una cuita dura 3 llargs dies, amb les seves nits i es fa eterna. Des de l'inici de la cuita, l'Isidre de Caldiví ho controla tot des de l'exterior de la volta que ens cobreix. Ell domina l'art del foc. Obre i tanca els forats de la coberta segons convingui. Els seus ulls petits i negres ja no li ploren ni li cremen. Quan veu sortir la primera flama pel fumeral, crida: «Surtes, frare!». Amb el ganxet, extreu mostres per comprovar com va la cocció. Quan la cuita es dona per acabada, segellem durant tot un dia la boca d'alimentació del forn i a dalt els fumerals. El refredament serà en 5 dies més. Ja se sap, la cuita no vol presses. Tot el procés de la cuita durarà ben bé 2 setmanes. Tot i que anem obrint el forn de mica en mica, cada dia una miqueta més, l'escalfor és intensa i asfixiant. A mi em toca fer la descoberta. Quan abans desenfornem, més aviat podrem tornar a omplir. Per això, entro amb un sac moll damunt l'esquena, amb el mocador nuat al cap i mitjons de llana a les mans teixits per la meva jove, la Magdalena, que, com els meus fills, també treballa a la fàbrica. Avui, el senyor Pujol estarà satisfet. Hem tingut poques pèrdues. Les peces dolentes les vendrà com a segones, terceres i fins i tot 6enes. Els bescuits dolents, en canvi, es fragmentaran, els bocins tornaran a l'era i tot el procés, si Déu ho vol, tornarà a començar. Sortiu del forn, que l'encenem!